I avui acaben les festes de Can Amunt i Can Avall de Palma amb l'enterrament del jutge Berga, que fou assassinat al segle XVI durant la baralla que s'ha commemorat aquest passat cap de setmana. La comitiva fúnebre ha sortit de la plaça de Santa Eulàlia, completament endolats, amb espelmes a les mans i portant una caricatura que representa el jutge difunt. Han recorregut els carrers de Palma fins a arribar al carrer on va ser assassinat. És el quart any que s'organitza aquesta festa sobre un episodi de la història de la ciutat. És una pena, se mos ha mort en Berga, el recordam amb carinyo i amor, i avui, encara que sigui un dia de festivitat, estem tristos. És veritat que avui enterram un poc també la nostra diversió, no?, de tots aquests dies, i bueno, és trist, de veres. Han tingut el gran mèrit d'un moment en què les festes populars a Palma estaven com un poc, les festes més tradicionals estaven com un poc apagades, han tingut el gran mèrit de fer connectar la gent jove amb una història tradicional de Palma.